Els Mossos d'Esquadra celebren aquests dies la quarta edició de les seves jornades esportives. Durant els propers dies celebraran tornejos de futbol sala i rugbi i aquest dimecres realitzaran tècniques de defensa personal al gimnàs Esport 7, unes activitats que estan adreçades al mateix col·lectiu, però que estan obertes a tot el públic com a espectadors. Els objectius, fomentar la cohesió en la pràctica de l'esport dins els grups operatius. Els cossos policials ja tenen una base molt relacionada amb l'esport des de la pròpia Institut de Seguretat després al desenvolupament de la professió, però aquí una vegada més doncs, el que intentem és això, fomentar aquests valors de cohesió. Per això molta d'aquesta activitat va dirigida bàsicament a com el tema de la defensa policial, no? Als cossos policials. El periodista Arcadi Alibés, vegenc d'adopció, és el padrí de les jornades d'enguany i ha estat triat pels seus valors tant personals com professionals. Em va semblar que no m'hi podia negar si es tractava d'esport i de comarca i tema de solidaritat, no? Jo crec que tots hem d'estar pel que se'ns demani, els que som pràcticament coneguts pel que sigui, doncs hem d'estar doncs, al servei de sempre doncs, de la societat i de tot el que se'ns demani. No? Aquestes jornades tenen sobretot una vessant solidària. Durant aquests dies, la comissaria dels Mossos d'Esquadra recull aliments i joguines. Pel dia 17 de desembre, a les mateixes instal·lacions, s'organitzarà una donació de sang i els fons recollits amb l'organització dels esdeveniments esportius es donaran a la Marató de TV3. La recollida d'aliments i joguines continuarà fins al proper 4 de gener. Llavors es donaran a diverses entitats de la ciutat, com Càritas, Creu Roja i la Fundació Rosa Oriol. El dia 4 farem entrega de tota la part de temes econòmics, de joguines, de la recapta d'aliments, no? amb la vinguda dels carters reials, crec, no? I aquí tindrem nens, nenes, famílies, gaudint doncs, dels carters reials que passaran per aquí per la comissaria i al mateix temps els hi farem entrega doncs, de tot el que s'hagi pogut recaptar per part d'aquesta setmana. Una conferència sobre els orígens històrics del cos de Mossos d'Esquadra, que ha portat fins a la comissaria indumentàries de diverses èpoques, ha servit per cloure la presentació d'aquestes jornades esportives i solidàries.